Ona neix de la convicció que les persones que estan acollides a la tarifa social tenen dret, com qualsevol altra persona, a millorar la seva vida, a accedir a un lloc de feina de qualitat i a poder tenir una vida digna amb totes les garanties. El programa ONA el que fa és acompanyar persones que estan en situació de vulnerabilitat perquè millorin la seva ocupabilitat. Aquest acompanyament el fa Creu Roja, amb el suport d'Aigües de Barcelona, i es fa sempre en coordinació amb els serveis locals de cada municipi, a través de la coordinació amb els ajuntaments. Quan una persona es dirigeix a Creu Roja perquè té problemes de feina, perquè no en té feina habitualment, també detectem que té altres problemes, que són de cobertura de necessitats bàsiques. Llavors, a partir d'aquí, comencem incidint en les necessitats bàsiques i, posteriorment, iniciem un procés d'acompanyament a la persona en què es fa un diagnòstic de la seva situació i comencem a treballar amb ells en aquesta línia. Jo, degut a la situació familiar, tinc el Fons de Solidaritat d'Aigües de Barcelona i Creu Roja em va trucar per fer aquest projecte, el projecte ONA. T'assessoren en tema del currículum, de fer la carta, d'intentar conèixer tu mateixa, i intentar millorar la teva autonomia, ser més activa a l'hora de buscar feina i sempre estar ahí, la veritat. Me quedé sin trabajo, tenía deudas, tenía familia, entonces, gracias al Ayuntamiento de Cornellá, me mandaron a los servicios sociales para tener una pequeña paguita para poder pagar algo y empezar la recerca de empleo. Entonces, estuve en el Ayuntamiento, a los 2 meses se acabó esa promoción y me mandaron a Cruz Roja de Cornellá. Yo no tenía ni móvil. De allí me enseñó cómo coger el móvil, mandar el currículum, tenerlo en archivos, saber cómo lo mandas a una empresa, cómo lo mandas a otra. Y a partir de ahí, pues claro, ya te vas animando porque ves que te llegan mensajes, te llama la empresa, oye, hemos recibido tu currículum, estamos en ello. Eso te va animando, ¿sabes? Hasta que consigues el empleo. Entonces ahí, la fiesta pasa. Hice la entrevista y luego fui a trabajar al C6B, que es el Centro de Convenciones Internacionales de Barcelona, y actualmente, luego de casi un año, sigo trabajando allí. Ya cuento con un contrato fijo discontinuo y estoy muy contenta porque son empresas que te dan una seguridad y te pueden ayudar ¿cómo te digo?, a extender tu currículo, tus experiencias, a aprender, y feliz. Feliz porque de verdad estoy súper agradecida con el programa, con mi asistente social, con todo esto, porque de verdad, si tú quieres trabajar y ellos te ayudan, si te echan una mano, de verdad. El programa, avui en dia, l'estem implementant a 6 municipis. Vam començar amb una prova pilot a Barcelona i actualment el tenim també a l'Hospitalet de Llobregat, a Cornellà de Llobregat, a Sant Joan d'Espí, Santa Coloma de Gramenet i Sant Adrià de Besòs. El que veiem és que realment és un programa que té impacte, perquè contempla tota la situació de la persona i això permet que tingui un major èxit en finalitzar, que les persones no abandonen el programa perquè se senten acompanyades, perquè tenen les cobertures bàsiques cobertes, que quan finalitzen el programa s'han format i es veuen més capaces d'enfrontar-se amb un procés de selecció i quan s'hi enfronten tenen més capacitat de superar-lo amb èxit. La dignitat és el principi de tot. Una persona que té dignitat és una persona que té llibertat. I garantir la dignitat és, entre altres coses, que un home i una dona puguin escollir el seu propi pla de vida. Això és el projecte ONA.